Revolucionari! Ja tenim el resultat del primer mes de les ODS. I la cosa no podria haver arrencat millor. Estem molt contents. Moltes de les aules ens heu enviat les vostres evidències per demostrar-nos que des de Sant Ramon, però també des de casa, heu treballat a tope l'ODS 2, PAM 0. Alerta, que aquí venen les primeres 20 coins. Aquests són els resultats del gener. No s'atura aquí, comencem més i per tant un nou repte, l'ODS 1, fi de la pobresa. Un ODS amb un objectiu ben clar, erradicar la pobresa al món. Des de casa i des de l'escola hi podem contribuir de moltíssimes maneres, per exemple, fent donacions petites o grans. O participar en campanyes solidàries. Dona allò que ja no fa servir a altres que de ben segur ho aprofitaran. Participa en campanyes en contra d'emergències i mobilitzacions. Compra productes de comerç just. I sobretot, vetlla per la coherència d'allò que consumeixes. I vosaltres, ja heu pensat totes les petites coses que podeu fer per contribuir a erradicar la pobresa? Poseu-les en pràctica i envieu-nos-les. La cursa continua. La Pin Race és més viva que mai.